Bé, bon vespre, si us sembla, comencem. Benvinguts a una nova edició del Club del Llibre, aquest cicle de trobades amb escriptors a les biblioteques, promogut per la Diputació de Barcelona amb la col·laboració de diferents editorials. Una col·laboració que ha permès portar avui a la Sala La Canal de Tona, en el marc del 25è aniversari de la Biblioteca Caterina Figueres, en Rafael Nadal. Tot i que la Gerència de Serveis de Biblioteques de la Diputació de Barcelona ens ha facilitat el lot La maledicció dels Palmisano, els clubs de lectura de la comarca heu llegit també altres novel·les del nostre convidat. Perquè, de fet, el que ens agrada és que els clubs de lectura conegueu el conjunt de l'obra de l'escriptor que portem en aquest Club del Llibre. I també perquè creiem que la tertúlia d'avui serà així més enriquidora. En Rafael Nadal, periodista i escriptor, treballa actualment a La Vanguardia i és col·laborador habitual de RAC1, TV3 i 8TV. Ha estat director del Periódico de maig de 2006 a febrer del 2010. Ha treballat pels principals diaris del país, ha ocupat càrrecs de responsabilitat en empreses editorials i grups de comunicació. El 2011 publica Els mandarins, un llibre que és fruit de les converses, anècdotes, detalls que ha viscut amb personalitats del món polític, empresarial i cultural. Obté el Premi Josep Pla de Narrativa 2012 i el Premi Joaquim Amat Piella per la novel·la Quan érem feliços. Publica també el 2013, Quan en dèiem xampany, el 2015 La maledicció dels Palmisano i el 2017 la que fins ara és la seva darrera novel·la, La senyora Stendhal. En aquesta edició del Club del Llibre tenim la sort de comptar amb una altra figura, la del moderador. La persona que conduirà aquest acte no necessita gaire presentació perquè és un escriptor de la nostra comarca, de Taradell, concretament, i per tant estic segura que tots vosaltres el coneixeu. L'Antoni Pladevall, professor i escriptor, ha publicat La mentida original el 2000, el 2001 La lliça bruta, el 2003 Massey i Ferguson 35, amb Terres de lloguer obté el Premi Joaquim Amat Piella, una coincidència amb en Rafael Nadal, amb La papallona negra obté el Premi Carlemany, el 2011 publica Tot és possible, una novel·la sobre les consultes sobiranistes, i el 2014 ha publicat El dia que vaig fer 8 anys, que va obtenir el Premi Prudenci Bertrana. Abans de passar la paraula als nostres convidats, és pertinent fer els agraïments corresponents. Gràcies a la Diputació de Barcelona per fer possible aquestes trobades entre els autors i els lectors. Gràcies a la Biblioteca de Tona, que ens ha acollit en aquesta nova edició del Club del Llibre. Gràcies a tots vosaltres que formeu part dels clubs de lectura de les biblioteques de Centelles, Manlleu, Roda, Sant Hipòlit de Voltregà, Taradell, Tona, Torelló, Vic, i no em vull oblidar tampoc dels clubs de lectura dels bilbabusos. No els citaré molt, no els citaré a tots perquè els bilbabusos tenen molts clubs de lectura, però sí que vull citar els 3 bilbabusos de la comarca, el Guilleries, el Puigdon i el Tagamanent. Deixeu-me fer també un agraïment especial a les meves companyes de professió de comarca, que més rere més són les encarregades de portar els vostres clubs de lectura i que fan que les trobades d'avui siguin també més fàcils de portar. Aprofito per dir que la llibreria Sant Jordi de Tona té una parada aquí de llibres per si algú després vol comprar el llibre i que en Rafael li pugui signar, i també agrair a Filigrana Produccions que enregistri aquest Club del Llibre. Una bona manera de celebrar aquest 25è aniversari de la Biblioteca Caterina Figuera. Doncs moltes gràcies i ja sense més preàmbuls cedeixo la paraula a l'Antoni. Moltes gràcies. Benvinguts a Tona. Diguem-ne, en el desenvolupament d'aquest club de lectura comarcal ja he topat amb persones conegudes del poble i també de la rodalia. Jo estic molt content que justament l'excusa sigui poder parlar de les obres, diguem-ne, sobretot literàries, de Rafael Nadal, amb el qual des de fa un temps ens uneix una bona amistat. Mireu, la primera cosa que us vull explicar és que sovint com ho diríem això, ens comencem com ho diríem això? Ara ho busco, comencem a embolicar-nos sobre com és que a vegades alguns periodistes comencen a publicar literatura, això que en diem ficció. Al capdavall no ens hauria de venir tant de nou, perquè, com és el cas d'avui, en Rafael és un home molt colrat,
sobretot en la tasca periodística durant molts anys, havia escrit cròniques a diversos mitjans, per tant era un home entrenat a utilitzar la paraula. I l'escriptor suposadament també tracta la paraula. Per tant, res a dir, no ens hem pas d'estranyar gota ni mica que sovint els periodistes puguin, a vegades diem, doblar-se d'escriptors. De fet, és una frase fallida. Més que res, el que sovint passa és que el periodista intenta d'utilitzar la paraula amb un altre registre, un registre suposadament amb pretensió més artística, això que en diem la literatura. Sempre partim de la base que la llengua elevada a art és això que en diem la literatura. Per tant, són vasos comunicants. I, per tant, no ens ha de venir gota de nou que en Rafael, arribat el moment, doncs decidís diguem-ne, tractar una variant nova, una variant lingüística nova, que és això que en diem la literatura. I de fet, penso que fins al moment ens ha fet unes propostes d'una gran coherència, i ara ho explicaré. De moment ens ha fet el regal de publicar 4 obres. Les 2 primeres, fixeu-vos, són aquestes, potser molts de vosaltres ja les heu llegit, Quan érem feliços i Quan en dèiem xampany, amb aquests títols que recorren a una oració temporal, per tant ens explica coses d'un passat més o menys immediat, i després ha publicat 2 obres més, que són, per ordre, La maledicció dels Palmisano i La senyora Stendhal. Bé, el cas és que jo m'adono que totes 4 presenten una seqüència molt coherent i que suposen, ara en parlàvem fa una mica, un increixendo diria, en una carrera literària que cada vegada se'ns torna més refinada. A veure si ho expliquem una mica. Potser no és gota estrany que potser no podia ser d'una altra manera, que en Rafael comencés escrivint unes obres com aquestes, que són totes 2 obres, diguem-ne, són memòries personals, memòries sobre la infantesa, memòries sobre la pròpia família, de manera que el que abans havia estat, mentre va exercir de periodista escrit, el que abans havia estat la crònica periodística, doncs ara, d'alguna manera, podem dir que va trobar, ara fa 5-6 anys, una primera, diguem-ne, com ho diríem això, una primera acomodació en el que és la crònica infantil, la crònica familiar, en el sentit que són obres que escriu a remolc de la realitat personal, familiar, com quan exercia de periodista. Per tant, res a dir. I veiem una certa lògica. Un home avesat com ell a intentar de conèixer i interpretar la realitat, hi ha un moment que diu: i si en comptes de mirar-me el món com és, en comptes de mirar-me el país com és, si em miro a mi mateix, si em miro el nen que vaig ser, si em miro la família de la qual formo part, a veure què passa. I aleshores ell escorcolla el seu propi món, la pròpia família, la pròpia, en aquest cas, infantesa i sobretot també de passada la ciutat en la qual ell va ser un nen, un adolescent i un jove de primera volada, que és Girona. De manera que ja el 2012 ens sorprenem Quan érem feliços. Aquest llibre de memòries que situa en Rafael en una parcel·la literària que ja és força freqüentada en la literatura europea i universal, o sigui que es col·loca una mica en la sendera, posem per cas,
d'un Màxim Gorki, que en el seu dia va publicar La meva infantesa, d'un Tolstoi, que també va publicar Infància, adolescència i joventut, d'un Goethe, Infantesa, escenes de la vida a províncies, o, si volem, també en la sendera en la qual darrerament també veiem que hi circulen autors de casa nostra, com per exemple Manuel Cuyàs, que em penso que us coneixeu prou, també periodista, que no fa gaire va publicar El net del pirata, o el Joan Francesc Mira, el savi valencià, que també en el seu moment va publicar, recordant la seva infantesa, El tren groc, o més darrerament, encara que potser és més d'una pinzellada, sobretot més familiar que no personal, el llibre Argelagues de la també periodista Gemma Ruiz. Aleshores, si no heu llegit aquesta obra, els que no l'heu llegida, hauríeu de córrer a fer-ho, perquè us adonareu que ja conté la majoria de les característiques que jo penso que defineixen la seva prosa. És una obra molt emotiva, molt epidèrmica, molt sensible, sovint sensual, que mai no hi fa nosa, i una obra en què ja veiem que Rafael Nadal explota tots els recursos expressius de la llengua. Si pot ser fins i tot recorrent a formes gironines, que són les que ja coneix des que era petit. Aquí trobareu que el fred és la fred i en comptes de mongetes més aviat la gent menja fesols, cosa que també fem aquí a la Plana. El meu avi Ton també deia que havíem d'anar a buscar fesols. Vol dir que tampoc no vivim tan lluny els uns dels altres. Aleshores, una cosa que ja apunta aquesta obra, que llavors explota i, de fet, estilitza a mesura que escriu la resta de títols, és, jo en diria, una certa càrrega poètica. Hi ha un moment, ja aquí, hi ha estampes, que freguen la poesia. Fins al punt que he arribat a parlar i he arribat a escriure en algun lloc que gairebé en alguns moments podríem parlar de narrativa lírica, una narrativa que sovint et tira de veta de, sobretot, els recursos que ens ofereix la poesia. Bé, si en aquesta primera obra, sobretot, se centrava en el nen, que malgrat l'època difícil que li va tocar de viure, la dura postguerra en una ciutat de províncies com Girona, que podem fer totes les comparacions amb un Vic o amb un Tarragona o amb qualsevol altra ciutat exuniversitària, ara de nou reuniversitària i episcopal, doncs penso que trobaríem moltes afinitats en aquest sentit. Una infantesa que, malgrat aquestes circumstàncies, com indica el títol, ell recorda que no va pas ser infeliç, sinó a l'inrevés, feliç. Si més no, aquí el que hi ha és el retrat d'un nen alliberat de les responsabilitats que pertoquen a un nen que senzillament el que ha de fer és intentar de mirar com és el món i tirar endavant. Aleshores, en la segona obra, jo crec que suposo que ben animat ja per l'èxit de la primera o per una pulsió molt personal, la segona obra segueix la mateixa sendera, però arrisca, diguem-ne, una mica més en el sentit que aborda una mica el que en diríem el retrat de la pròpia nissaga, oblidant una mica el nen. Aquí sobretot hi ha el retrat del nen que va ser. I aquí hi ha una mica el retrat de la nissaga familiar, de la família Nadal Ferreres, sobretot reculant fins al besavi, si no m'equivoco, que és el besavi, Francisco Oller, que és un home que en el seu dia va destacar per la seva emprenedoria, que diríem avui, perquè funda una indústria molt potent de taps de suro, primer a Cassà de la Selva, però després a Reims, a la Xampanya francesa, on esdevé un home d'èxit i
que he acabat llegint que fins i tot la casa aquesta de taps de suro Oller va arribar un moment que va arribar a servir el 15% de la producció mundial de taps de suro per poder tapar el xampany, ara en diem el cava, però el xampany de molts països. Aleshores, és una obra que, no cal dir, també bascula des de la Primera Guerra Mundial, el crac americà, la Segona Guerra Mundial, la postguerra d'aquí, llavors ja acaben troncant una mica també amb els escenaris de quan érem feliços. A mi em va fer molta gràcia llegir aquesta obra perquè des de feia molt de temps a casa teníem un costum, que és una anècdota familiar que vaig comentar un dia, d'anar a comprar un cava en un celler que presumeixen de ser els més petits dels dos Penedesos. Un dia em van dir que entre el Penedès de dalt i el de baix hi ha unes 200 cases de cava i aquesta gent, us diré el nom i tot, Àngela Marquès i Rigol, doncs des de feia molt de temps que hi anàvem a buscar cava cada Nadal. Doncs bé, va ser llegir aquesta obra i en una de les festes, no sé si per Nadal o per Sant Esteve, així que vam encetar l'ampolla, tafaners que a vegades som, m'adono, i això no m'ho faig venir bé, això va anar d'aquesta manera, m'adono que havia estat bevent feia temps cava Àngela Marquès i Rigol, que duia, i encara du, doncs el tap que diu, allò sobreimprès, Oller. Dic, mal i et siga. Però, en fi, em va fer molta gràcia perquè diguem-ne que jo havia anat bevent cava d'aquesta mena i el que no sabia és que en Rafel n'hagués hagut de... En fi, que ens il·luminés tota la història de la família Oller. Una filla del qual és quan es casa amb el primer Nadal i llavors ja finalment es desemboquem amb la família Nadal Ferreres, que són els que sobretot avui coneixem. Bé, acabades aquest parell d'obres, en Rafel fa un pas molt important. En Rafel decideix que ja no tira de veta, que ja no escriurà, de moment, anem a saber, que ja no escriurà més a remolc de la memòria familiar. Ja no vol parlar més del nen que va ser. Potser ser una mica de la mateixa època, però decideix escriure una novel·la. Així com aquestes dues primeres obres podem dir que són memòries infantils, sobretot de l'adolescència, sobre la família, ara aquí ja tenim una novel·la com Déu mana. Perquè aquí hi ha el que en diem un augment d'inventiva. Aquí ja comença a inventar, encara que se serveix, ara ho explicarem una mica i ell segurament encara ens ho il·luminarà millor, d'una història que té elements ben contrastats, ell sobretot aquí deixa anar la imaginació i ens escriu una obra que en el fons, el seu dia ho vaig escriure així, acaba sent un retrat familiar, perdoneu, que aquí tinc papers i ara els he trabucat, acaba escrivint el que en podem dir una història o una faula sobre el poder de mal calibrar incommensurable de l'amor i de la tendresa en temps de guerra. O sigui, és una obra en què alterna el que en diríem la literatura bèl·lica, és a dir, amb una gent que es troba abocada a una guerra, i alhora també la psicologia amorosa. O sigui, una història d'amor i de guerra, una mica com en la línia d'aquella pel·lícula que potser molts de vostès han llegit, Orgull i prejudici, que també ens situa una història d'amor en temps de guerra, no? Res de l'altre món, però que en aquest cas en Rafel escriu a partir, això ens ho explicarà amb més detall ell, d'un viatge al sud italià, al Mezzogiorno, l'estiu del 2012, quan ell i la seva senyora, en una plaça d'un poble molt bonic, Locorotondo, que apareix amb el pseudònim de Bello Rotondo en la ficció, llegeixen en dos monòlits
dedicats a les víctimes dels morts d'aquell poble durant la Primera i la Segona Guerra Mundial, s'adonen que la meitat dels noms del primer monòlit, 21 de 42, es cognominen Palmisano, o sigui, la meitat dels morts eren de la mateixa família, i en l'altre monòlit també s'adonen que la meitat es deien Convertini. Per tant, dues famílies que els uns durant la Primera Guerra Mundial i els altres en la Segona acaben, diguem-ne, de la manera més desgraciada possible perquè diverses persones moren. Aleshores, ell imagina una història molt suggerent, a través de la qual una dona que pertany a la família Palmisano, vídua d'un Palmisano que ha mort, decideix d'alguna manera burlar el destí, burlar la maledicció, pactant amb una Convertini perquè totes dues estan embarassades, doncs pacten que així que neixi el nen o la nena Palmisano, la dona Convertini, la vídua Convertini, es pugui afillar el nen Palmisano i així doncs, davant d'una nova hipotètica guerra, doncs la família Palmisano no hagi, diguem-ne, de purgar-se com havien fet durant la Primera Guerra. És una història de la qual sobretot us destacaria, si no l'heu llegida, en què hi ha una gran ambició, sobretot en la descripció, sobretot de les escenes bèl·liques. Mateix em vaig ben enamorar d'un capítol que és de fet un catàleg en què un darrere l'altre els 21 morts Palmisano doncs moren. Són unes pàgines delicioses que a mi sempre m'han recordat el famós catàleg de les naus del cant segon de l'Ilíada d'Homer, en el sentit que, malgrat la, diguem-ne, cruesa del relat, en Rafel es mostra molt viu, molt espavilat en la manera com acaba explicant de quines maneres diferents acaben morint tots ells. És una obra que, com en les anteriors, també, si alguns de vosaltres ja heu llegit qualsevol de les obres ja us n'haureu donat, també és una obra en què es destaca molt, com ho diríem, el que avui en diríem, sobretot el conreu del detall, les olors, les formes, els colors del paisatge, les diverses estacions de l'any, tot hi desfila amb una gran, diguem-ne, amb un gran realisme. De fet, això ja ho hem dit alguna vegada, les obres d'en Rafel són molt fílmiques. A mi no m'estranyaria que arribat el moment hi hagués algun director de cinema que s'enamorés d'alguna de les històries i tingués la pretensió de dur-les al cinema, perquè hi ha escenes molt vívides, molt, com ho diríem, molt realistes. És que tu veus els personatges movent-se, passant-les com les passen, d'una manera molt vívida. I finalment, la darrera de les obres, que continua una mica la sendera que va encetar amb la maledicció dels Palmisano, és la senyora Stendhal, on jo aquí dic que en Rafel se'ns refina molt, se'ns estilitza molt, depura cada vegada més la paraula. Tria d'una manera molt meticulosa cada paraula, cada expressió, rumia cada frase, com si es jugués, diguem-ne, la qualitat final de l'obra. És l'obra més poètica, centrada en també una història que situa en la postguerra espanyola, és a dir, després de la Guerra Civil, de manera que en aquest sentit, doncs,
d'alguna manera també en Rafel subvé aquesta mena de parcel·la que aquests últims anys hem pogut fruir amb obres que ha escrit l'Emili Teixidor, quan ens publica Pa Negre, o ens publica El retrat d'un assassí d'ocells, o Els convidats, Jaume Cabré, quan publica Les veus del Pa Mano, o Pep Coll, Dos taüts negres i dos de blancs, la Margarida Aritzeta, amb El pou dels maquis, o en Martí Domínguez amb La cega. Perquè obres sobre la guerra civil ja en tenim, i de plomes ja ben falcades, no? Rodoreda, Joan Sales, Tísner, Pere Calders, aquesta literatura sobre la guerra, sobretot. Tísner i Calders mateix van ser combatents, van lluitar al front d'Aragó, i ara jo recordo els 3 volums, Viure i veure, de les memòries de guerra, per exemple, del Tísner. Aleshores, aquests últims anys, tenim una sèrie d'autors, i ara en Rafel, perdona que t'he equivocat ara el nom, en Rafel se'ns ha, diguem-ne, apuntalat una mica també en aquesta parcel·la que explora una mica les vivències dures, terribles de la postguerra a casa nostra. Una postguerra que ell va viure de nen, també, i de la qual, esclar, ha pogut escoltar-ne molts testimonis, no només els familiars, sinó de la seva Girona natal. En aquesta obra, si algú l'ha llegida ja sabeu que gira entorn d'un personatge, en Lluc, que crec que no porta un nom qualsevol. Lluc, de fet, té a veure amb la paraula llum, lluminós. És la història d'un xicot que, arribat al cas, es llança a la muntanya i intenta de fer resistència dins de la postguerra, és a dir, resistència antifranquista. I, en fi, els episodis que viu en Lluc són de gran pes, i no cal dir que, com podíem potser esperar, tenint en compte el tema, l'obra ens mostra una mica les intrigues, les venjances, els assassinats, les delacions que es produeixen entre persones dels 2 bàndols. És una obra crua, en sintonia amb l'època, però que està molt ben escrita, i que d'alguna manera homenatja la dona, i la dona sobretot republicana. La dona republicana, la dona que va patir, no només pel fet de ser dona, sinó pel fet d'haver perdut una guerra, i sobretot és una obra en què jo, ja t'ho vaig dir fa un temps, una obra que és recorreguda per una mena de banda sonora, com una tonada que va i ve, que és la carretera dels arbres, una expressió que es repeteix fins a 10 o 12 vegades. Hi ha un moment que ell descriu la carretera que arribava fins al final de la recta dels plàtans, s'enfilava entre boscos de roures i alzines i es perdia camí de la muntanya. És a dir, com una mena de tornada, sabeu, les cançons, com una mena de tornada. Doncs per això dic que és una obra escrita en prosa, però que participa, us deia ja al començament, participa d'aquesta càrrega lírica, poètica, que jo penso que ofereix un plus en l'obra i al capdavall de tot el conjunt de l'obra literària que fins al moment ens ha presentat en Rafel. Crec que amb aquestes ja 4 obres, en Rafel s'ha fet un lloc de gran prestigi dins de les nostres lletres. Una pregunta que jo li voldria fer ja d'entrada, llavors si de cas vosaltres podreu demanar coses directament, és, tal com hem explicat, mentre vas dedicar-te a escriure la crònica diària o setmanal
mentre vas dedicar-te a la professió periodística, l'escriptor que ara hem vist que finalment s'ha alliberat, no? Vas haver-te de plantar, és a dir, el vas haver de refrenar? Et feia saber que hi era? O ha estat una cosa, una descoberta, diguem-ne, ja des de la talaia de la maduresa, que dius, ara vull fer una cosa nova, o què? És a dir, et suplicava? Hi havia alguna mena de veu que et deia, un dia o altre m'agradaria fer això que en diuen literatura, encara que, en fi, el periodisme ja és una professió ben digna i no cal fer res més per guanyar-se, diguem-ne, el cel. Però, esclar, jo el que veig és que jo em malicio que et trucava a la porta aquesta mena de pulsió, diguem-ne, més literària. Potser m'equivoco. No t'equivoques. Bé, bona tarda o bon vespre. D'entrada és un plaer ser aquí amb vosaltres, ja ho sabeu. L'enhorabona a la biblioteca pels 25 anys de la Biblioteca Caterina Figueres, o Figueres? Figueres. Gràcies al Servei de Biblioteques de la Diputació, gràcies sobretot a tots vosaltres per ser-hi, gràcies a l'Antoni perquè sempre és molt generós, i intentaré contestar algunes de les coses que has introduït, algunes d'elles com que ja he entès que eren provocacions perquè jo després m'enganxés i intentaré fer-ho. Sí que em picava, no? Però jo ja havia escrit molt, havia escrit molt de jove, quan el periodisme professional encara no era tan dur i per tant podia deixar-me algunes estones, no? Hi havia fet molta poesia i molt teatre i molta... Però clar, després quan fas de periodista professional, més temps tinguessis, més temps hauries de dedicar-li, no? Perquè mai estàs content de com queden les coses i sobretot en el periodisme mai has tingut prou mitjans i per tant sempre haguessis volgut dedicar-hi més hores i per tant no podia. I llavors escrivia una mica mentalment, no? O sigui, imaginava històries i un cop imaginades estaven escrites al cap i les donava per escrites i passava una altra i una altra i una altra i pensava, bueno, algun dia m'hi posaré i finalment m'hi he pogut posar. El primer que m'agradaria aclarir és que segur que hi tornaré a la memòria i jo crec que ben aviat. Jo crec que la pulsió del quan érem feliços i de quan en dèiem xampany necessita un tercer capítol, diguem, no? Jo necessitava allunyar-me una mica de l'actualitat, deixar que passés el temps, veure tota aquesta generació de postguerra on anava a parar, veure primer una mica la generació dels pares, com acabava tot això i segurament tindrà moltes més coses, serà una història que parlarà molt altra vegada del pas del temps, del pas de les estacions, d'aquest dia a dia, de les petites coses quotidianes, que és el que en realitat m'agrada explicar i descriure, perquè és a través d'aquestes coses després intentes elevar-les a categoria i acabes explicant, perquè tots som fills d'aquestes petites coses i són les que ens acaben explicant millor, no? Però clar, també ja dic, hi haurà molt dels pares, el meu pare mor aquest any, la mare, pobreta, ha estat molt bé fins fa 2 anys, però en té 94 i té Alzheimer, que és aquesta cosa que quan la vas a veure no saps si pateix, si no pateix, però encara fins ara es veia, ara ja ni això, i no saps... Però és una mica al final d'aquesta generació, hi haurà de ser molt present, hi haurà de ser molt present una reflexió sobre la nostra i seran molt presents les generacions futures, molt presents els nets. Jo ara faig d'avi professional, ara em dedico, sobretot, és el que m'agrada més. I fa 5 anys, em sembla que era el 2013, hi va haver l'última nevada. Aquest any això ha anat una mica millor, hi ha hagut més neu, hi està havent més pluja, però havíem tingut 5 anys de molta sequera i sobretot de cap nevada, i el 2013 hi va haver una nevada una mica a la part baixa, a la plana, a
La meva filla, jo tinc una filla, tinc 3 nets, en Jordi de 8 anys, en Rubén de 5 i la Raquel de 3. Ells viuen a Llinars del Vallès, amb una casa d'aquestes que té una mica de terrassa davant i una mica d'així de darrere. I el 2013, aquest últim dia que havia fet una bona nevada, vaig rebre una trucada mentre jo estava veient la nevada a Barcelona i era la meva filla Sílvia que em deia: papa, et passo un Jordi que està aquí a la terrassa descobrint la seva primera nevada i està histèric i t'ho vol explicar. I em vaig posar al telèfon i en Jordi em va dir el que diuen els nens en els avis: avi, saps què? Dic, què? Està nevant, està nevant. Dic, sí home, jo ja ho he vist, jo també estic veient la neu i saps què, avi, què? La neu és blanca. Dic, sí, bastant blanca. Avi, saps què? La neu és molla. Dic, home, sí, es va desfent i és molla. I avi, saps què? La neu és gelada. Dic, sí home, això també és gelada. I al final ja no podia més, li vaig dir: Jordi, vés a dintre perquè et constiparàs, farem una cosa a l'avi, demà farà campana, et vindré a buscar, anirem a fer ninots de neu, anirem a tirar boles de neu i jugarem, però necessito que ara te'n vagis a dintre perquè si no demà no ho podrem fer perquè estaràs al llit. I ell ja anava a penjar i sento una veu de fons que diu: avi, espera't. I em torno a posar i dic: què passa, Jordi? Diu: avi, saps què? Dic, què? Diu: a darrere també ha nevat. Vaig haver d'anar correguent, agafar una llibreta i escriure: a darrere també ha nevat, i vaig pensar: mai més oblidaré la primera nevada del meu net Jordi. I en el mateix moment, mentre jo escrivia això, vaig recordar que jo no he oblidat mai la meva primera nevada, l'explico quan érem feliços, que és la del dia de Nadal del 62, la nit de Nadal del 62. A Girona havia nevat tota la tarda, després havia parat, però quan vam anar a Missa del Gall a les 12 de la nit a l'església de Sant Feliu a Girona va tornar-hi, i quan vam sortir estaven als carrers del barri vell amb un pam de neu verge preciosa, i tinc la imatge gravada perquè a Girona, ja ho saps tu, que ara aquí vas molt, hi ha aquests llums que ja eren els mateixos, que no il·luminen res, però que quan fa vent les ombres es mouen i sembla que t'has d'espantar i tot. Recordo la gent que baixaven pel carrer del Llop cap al riu Galligants, cap a casa, sobretot moltes dones amb mantellina, vestides de negre, dones del barri xino que estava allà al cantó, que eren algunes de les clientes més assídues de les misses de Sant Feliu, i jo les veia pobretes que trencaven i tenia ja la intuïció, perquè les veia soles, que aquest dia no tenien la felicitat que teníem els altres, no? I jo recordo la il·lusió amb la que anava cap a casa, que hi havia l'avi que no era gaire de missa i que ens esperava amb el foc de tacos i tions d'alzina sempre a punt, i recordo l'endemà quan em vaig despertar que ja havia parat de nevar, però estaven tots els arbres despullats però amb les capçades plenes de neu fins a dalt, i tots els terrats des de casa a Girona veiem 5 o 6 esglésies, i això és un privilegi, sobretot quan neva, perquè mentre la neu es va embrutant ja i es va desfent, la dels teulats segueix verge durant dies i dies i només es desfà quan vas veient que va caient l'aigua mica en mica, va regalimant quan es va desfent. I jo anava escrivint tot això i tot de cop em vaig preguntar quina era la primera nevada de la meva filla Sílvia, que ara té 36 anys, i no aconsegueixo saber quina va ser la primera nevada de la meva filla Sílvia. No en tinc ni punyetera idea. En aquella època jo feia de periodista al diari El País, treballava 18 hores diàries, treballava 365 dies a l'any, arribava tard el dia de Nadal, el dia del Ram, el dia de Reis, i per tant vaig pensar d'aquesta petita anècdota, a darrere també ha nevat, en naixerà en realitat una reflexió seriosa sobre la meva generació, aquesta generació que ho va donar tot a la feina i tot també al compromís públic, diguem-ne, a la política i a la voluntat de col·laborar en les coses, en els afers públics. I ara quan jugo amb els nets i m'estiro per terra i els tinc a tots 3 de cop a sobre i tot de cop m'encreu una mirada amb la meva filla i veig que posa cara de dir seràs cabron, i jo la miro volent dir, bueno, si vols ho deixo, però ella em mira amb cara de dir no, és que com ho deixis després rebràs de veritat, i per tant penso això, que d'una petita anècdota amb poca importància n'acabarà sortint una reflexió que potser serà l'entrada del tercer volum
del quan érem feliços i quan en dèiem xampany. Esclar que també podria arrencar amb en Jordi arribant un dia a casa, un dia de Nadal, perquè ells celebren a casa els altres sogres la nit de Nadal i venen a dinar a casa. A casa dinem 60 encara ara el dia de Nadal a Pagès, però ells venen primer a casa a Girona, fem el tió i després... I jo soc molt... M'agraden molt les tradicions i per tant el llibre també reflexionarà sobre les tradicions, què n'ha de quedar, què no n'ha de quedar. I jo durant molt de temps he portat una batalla a casa perquè el tió fos un tió a casa. Venim per un cantó de la fusta, de Can Ferreres, i de l'altre del suro. I per tant sempre hem tingut tions a base de panes de suro recent pelat, buit de dintre, que va molt bé perquè en realitat és el corn de l'abundància. A dintre hi poses les coses, ja és perfecte, no? I si no, un tió, un tros de fusta, un tronc, i ho diu això dels tions amb barretina i amb buits pintats i amb 4 potes i tot això, és que no ho suporto. I jo he anat fent campanya, ja dic a casa, i un dia, fa un parell d'anys, toquen el timbre, el dia 25 vaig a obrir i era la Sílvia amb els seus 3 fills i a primera fila hi havia en Jordi amb 6 anys amb un tió així petit, amb barretina, cara pintada, 4 potes i una manta, ja per si feia falta, i me'l miro així i em diu: avi, no diguis res, diu, ja sé que el bo és el teu. Diu, però el teu només porta llibres. Diu, i he pensat, saps què, Jordi? Agafa't el teu, a veure si avui anem millor. Aquesta és bona. I vaig pensar que també potser seria una manera d'arrencar fent una mica l'autocrítica de que al final suposo que haurem d'acabar acceptant que al final el seu tió ara ja és aquest i ja està bé que un dia coneguin d'on ve i coneguin que antigament a Pagès la fruita seca i una mica el rebost de l'hivern era el que a vegades portava el tió, amb aquest sentit de corn de l'abundància que vindria dels països nòrdics, però per tot això ja ho aprendrà i avui deixem-li que tingui la seva il·lusió amb el tió, encara que tingui barretina i cara pintada. I ara, com que he fet aquesta decisió, aquest any vaig anar a bosc i n'hi vaig pintar un arbre que havia caigut gegant, li vaig pintar una cara enorme, li vaig fotre una barretina, li vaig fotre una manta i vaig dir, aquest any no vingueu a casa, anem directament a Pagès i quan anem a Pagès anirem tots a bosc i vam fotre una festa allà amb el tio aquell que va quedar la mar de content, va dir, avi, aquest ara ja anem una mica millor. Bé, jo ara, clar, aquí molts heu llegit uns quants dels llibres, heu llegit sobretot els Palmisano i l'Stendhal, i per tant tampoc us en vull parlar molt perquè ja ho sabeu i per tant m'agradarà deixar-vos una mica de temps perquè feu una mica alguna pregunta. En tot cas només dius de què van néixer. Jo quan estava escrivint el Quan en dèiem xampany vaig anar a seguir la història del besavi Francisco i me'n vaig anar a Reims i em vaig anar a la Xampanya francesa. El besavi havia triomfat després de passar amb gana i d'haver de marxar d'aquí perquè havia quedat orfe de pare i mare amb 16 anys, Catalunya arruïnada, la vinya arruïnada, el suro arruïnat, i ell sense res ni ningú doncs va marxar tot sol amb 16 anys i mica en mica va trobar feina i al final es va acabar fent ric, molt ric a Reims. Però quan va arribar la guerra del 14, una bomba alemanya una nit li va incendiar la fàbrica de taps de suro que havia fet a Reims. El suro no fa flama, però quan comença a cremar ja no hi ha qui l'aturi i ho va perdre tot i uns mesos després una altra bomba li va caure damunt de la casa i també li va destruir i incendiar la casa i jo vaig anar a veure tot això perquè volia saber què havia passat amb el besavi i el primer que em vaig trobar a la Xampanya francesa i que em va impactar moltíssim va ser aquesta generació que nosaltres no tenim, que havia anat a la guerra no una vegada sinó 2, amb 20 anys i amb 40, a la del 14 i a la del 39. I això em va impactar, ja dic, perquè jo crec que no n'aguantaria ni una, jo crec que si ara em rebés un butlletí de mobilització jo crec que desertaria. I aquesta gent van ser capaços de tornar a la guerra quan acabaven de tornar, ja dic, només 19 anys després de tornar-ne, quan sabien molt bé el que els esperava, perquè tu pots anar a la guerra i dius, mira, bueno, molt serà que no ens en sortim, però quan tu has estat 5 anys a les trinxeres veient el que van veure
a la Primera Guerra Mundial, que és la guerra més cruel de la història, jo crec que al cap de 19 anys rebre un paper que diu que hi has de tornar, jo crec que és una cosa difícilment suportable. I això em va portar a pensar en el destí. I em va portar a preguntar-me què fa que tu neixis en qualsevol dels vostres pobles d'Osona, que et toca anar una vegada a la Guerra Civil Espanyola, o que tu neixis a Reims, com ell, els seus fills, i que et toqui anar 2 vegades a la guerra, a la Primera Guerra Mundial i a la Segona, o que tu neixis a Ginebra i t'escapis de totes. I vaig començar a pensar que efectivament això és el destí, i que ens agradi o no ens agradi, el destí hi és i el destí mana, i no és el mateix néixer avui a Tona, que té els seus problemes, perquè des de la crisi tots tenim els nostres problemes i tot s'ha fotut molt difícil, francament, però no és el mateix néixer aquí que néixer avui a Damasc, que ja saps el que t'espera. I això és el destí. I això em va portar a escriure La maledicció dels Palmisano. I és aquesta història que ja sabeu, que arriba un dia, com deia l'Antoni, que arriba un dia amb l'Anna a Locorrotondo, que és un poble que, com diu el nom, és un lloc rodó, a dalt d'un turó, un poble tancat sobre ell mateix. No hi ha muralla, però les cases fan de muralla, és una muralla de cases blanques, per tant preciós, i el poble creix concèntricament, tot el barri, el Borgo Antico, creix cap a dintre, en circunferències que es van tancant. Havíem aparcat a la part baixa del poble, fotia 39 graus de temperatura, veníem de la costa, havíem estat ja tot el dematí veient altres pobles, teníem l'hotel a la costa, un hotel amb un mar, amb un blau preciós, turquesa, perquè la pedra és blanca i per tant la sorra és blanca, per tant el blau és magnífic, però havíem anat a voltar tot el dia i arribàvem al migdia a les 2 més o menys a Locorrotondo, vam baixar del cotxe, ja dic 39 graus, no hi havia ningú enlloc, el poble semblava abandonat, vam començar a caminar per una pujada al Corso 20 de setembre que puja cap al barri antic i jo no veia ningú, vaig començar a renegar, a dir no sé qui collons ens mana a venir un dia amb 39 graus a veure aquest coi de poble, i la meva dona ja em va renyar perquè va dir, escolta, ets tu que volies venir, tu t'ho has preparat, ja sabíem, però tingues paciència, pugem cap amunt, trobarem una plaça, hi haurà arbres, farà fresca, descansarem, dinarem i a la tarda visitarem el poble amb més calma. Jo vaig callar, vam seguir tirant, seguia no havent-hi ningú enlloc, una calor espantosa, ens vam creuar 2 gossos que estaven espaterrats a terra, enxencarrellats amb les cames obertes, com fan els gossos a l'estiu, que es foten a sobre d'una estora una mica humida allà, a veure si hi ha una mica de fresca, i que quan passes pel cantó no és que no et bordin, és que no et miren. Vaig passar pel cantó i vaig veure que un obria un ull, així una mica amb cara de menyspreu, amb cara de dir però on vas sonat a aquesta hora amb aquesta calor, però que no ho veus, que no ho fa ningú. I bueno, vam seguir pujant, quan vaig arribar al final del carrer vaig sentir un clec, vaig mirar en l'aire, hi havia un marcador d'aquests automàtics, d'aquests digitals, havia saltat a 40 graus, li vaig dir a l'Anna, ara sí que prendrem mal, i quan va semblar que ella ja estava a punt de cedir vaig pensar, això pinta bé, d'aquí una estona estarem a l'aigua, fresquets, com Déu mana. Vam girar la cantonada i efectivament vam trobar la plaça del poble, com a tot arreu, una plaça, més que plaça, era una balconada magnífica sobre la vall d'Ítria, la vall és el lloc del món on hi ha més oliveres, la vista era extraordinària, magnífica, i quan vam entrar a la plaça vam veure que hi havia 2 bancs, un estava buit, a l'altre hi havia un avi, estava quiet, tenia el cap tombat, la boca oberta, i jo li vaig dir, ai mare de Déu, aquest home no es belluga, encara haurem de córrer, farem tard, no sabem on té l'hospital, serà culpa nostra. Ella ja es va emprenyar, em va dir, però no siguis histèric, ja saps que la gent no és que estigui abandonat al poble, la gent està a casa tancada, amb les persianes obertes perquè passi una mica d'aire, però l'aire recalentant no entri, i aquest home està aquí fotent la migdiada perquè és el que es pot fer a sota un arbre a les 2 del migdia amb 40 graus de temperatura, i ara tu i jo fem el mateix, descansem una estona a l'altre banc i d'aquí una estona veurem les coses diferents. Bueno, li vaig fer cas i al cap d'un moment efectivament ens vam refer, vam anar a mirar la vista, la vaig deixar amb ella tirant fotos perquè és la fotògrafa de la família, i jo vaig anar a veure el monòlit aquest, i quan vaig veure la llista dels 42 noms i 21 d'una mateixa família, com que havia estudiat bé el poble i sabia que era un poble a més molt antibelicista, molt compromès amb la lluita contra la guerra, contra la Primera Guerra Mundial, em va impactar molt i vaig pensar que era impossible allò.
vaig tenir una intuïció, vaig anar a veure la segona làpida, el segon monòlit, allà efectivament no hi havia cap palmisano, devien haver mort tots a la Primera Guerra, i vaig tornar a la primera i vaig cridar a l'Anna, mira Anna, quin desastre, mira quin drama, va venir correguent, esverada, es pensava que a aquell home ja li passava alguna cosa, dic no, aquí l'avi no es mou, jo crec que ja no es mourà, però tu dius que sí, ja ho veurem, i llavors li vaig començar a llegir els noms de la làpida per enfatitzar allò, per donar-hi solemnitat i dramatisme, i els vaig començar a enamorar, a enumerar, i vaig començar allò, Giuseppe Antonio Palmisano, un, i quan vaig arribar al 6è vaig sentir una veu darrere meu que em deia 21 sono 21, la malediczione dei Palmisano, 21 són 21, la maledicció dels Palmisano. I em vaig girar i era aquest coi d'avi que s'havia aixecat, fotia 1,90 m, tenia 94 anys, això sí, però tenia una mata de cabell blanc, era un Vittorio Gassman d'aquests avis italians que encara te n'enamoraries, que tenen aquella pinta, aquella elegància, i em parlava per primera vegada de la maledicció dels Palmisano. I aquella nit, quan vam arribar a l'hotel, l'Anna, que em coneix i sap que quan m'he posat nerviós i de mala llet no hi ha res com un bon sopar de peix, em va dir, va, canvia, et dutxa, et fot una via, que anirem al port a menjar un sarra a la brasa, uns rogers, i jo vaig sorprendre, li vaig dir, avui no, avui m'has de fer un favor, avui aquella història que fa temps que busco per explicar el destí m'ha vingut a trobar, no sóc jo que l'ha trobada, perquè aquesta història dels Palmisano i els Convertini és evident que demana un intercanvi d'històries, un intercanvi de destins entre els Palmisano que moren tots a la Primera Guerra i els Convertini que moriran tots a la Segona. I efectivament ens vam quedar a l'hotel i vaig omplir una llibreta sencera i com sabeu els que l'heu llegit, amb 20 pàgines mato, amb 17 pàgines mato 20 Palmisano, perquè no tinc més remei, perquè hi ha d'haver la maledicció, però en queda un que no es vol morir, el que fa 21, i en el front coneix amb un Convertini. Els Convertini són els rics de la comarca, com passava aquí amb les guerres d'Àfrica, allà encara a la Primera Guerra Mundial els rics no anaven a la guerra, pagaven, però l'hereu de Can Convertini no vol tenir el privilegi i va a la guerra. A la guerra ja sabeu també que les trinxeres amaguen les diferències socials, tothom passa la mateixa por i allà es fa íntim amic. El primer Convertini que va a la guerra es fa íntim amic de l'últim Palmisano que queda viu i que no hi ha manera que es mori. A més, es fan amics també perquè els dos estan casats amb dues cosines de Matera, guapíssimes, i s'acaben fent amics, tornen de permís al poble i estan una setmana, i quan tornen a agafar el tren, perquè s'anava amb tren de la guerra a casa en aquella època, i pugen al tren per anar cap al front altra vegada, i les dones ploren, els diuen tranquil·les, això és el mes d'octubre, perquè la guerra ja s'acaba i per Nadal serem a casa, i efectivament la guerra s'acaba, ells arriben al front altra vegada, un dia a la tarda es signa l'armistici entra en vigor l'endemà a les 2 de la tarda, a les 12 del migdia d'aquest últim dia moren a l'última acció de la Primera Guerra Mundial l'últim Palmisano i el primer Convertini, i quan arriba la notícia a Loco Rotondo les dones ja no ploren la mort, perquè ja el poble tothom ha plorat tant, ha arribat a més abans el telegrama del final de la guerra, i per tant el poble ha sortit al carrer a celebrar el final de la guerra, i les dues dones es troben soles, havent de pair el dolor i passar el dol totes soles, es posen a viure juntes i ploren i ploren i ploren durant dies i setmanes, i arriba un dia que una d'elles, la filla la casada amb l'hereu dels rics, arriba a casa amb un somriure, i l'altra, la Francesca, arriba somrient, i la Donata li diu: què passa? És el primer dia que et veig contenta des de la mort dels nostres homes. I ella li diu: efectivament estic molt contenta, estic embarassada. I aleshores l'estira, l'aixeca, l'abraça, ballen, i al final se la mira, la rica en la casada amb el pagès, amb el pobre, i li diu: dius que estàs molt contenta que jo estigui embarassada, però et veig a la mirada un gest estrany, et passa alguna cosa, estàs preocupada? I l'altra diu: efectivament estic preocupada, estic molt preocupada perquè tinc un problema molt gros, i jo també estic embarassada. I aleshores l'altra diu: home, doncs coi, perfecte, celebrem-ho, ballem altra vegada, si quan neixen són noi i noia els casarem i encara serem més feliços. I llavors ella, la Donata, li diu: no ho entens, no pot ser,
si tinc una nena no hi ha problema, però si tinc un nen no puc tenir-lo perquè quan arribi a l'adolescència morirà víctima de la maledicció dels Palmisano. I aleshores li fa jurar, diu, m'has de jurar ara mateix, jo me n'aniré a amagar-me a passar tot l'embaràs a la cova de l'avi a Matera, que és un poble on vivien 30.000 persones amb coves en aquella època, absolutament històric, i diu, aniré allà, m'amagaré, tindré l'embaràs i quan em toqui tenir la criatura vindré a casa teva. Si tinc una nena, l'endemà la presentarem en societat i he tingut l'embaràs a Matera i he vingut aquí a tenir-lo i ja està, però si és un nen jo no el puc tenir, te'l donaré. Tu m'has de jurar que el criaràs tu, faràs veure que és teu i el batejaràs com a Convertini per estalviar-li la maledicció dels Palmisano sense saber, lògicament, en aquell moment, que a la Segona Guerra Mundial els que moriran no seran els Palmisano, sinó precisament els Convertini. I a partir d'aquí comença la història que en realitat, els que ho heu llegit ho sabeu, no és una història de guerra, la guerra és el paisatge, és una història d'amor, és una història de passions, d'emocions, d'amor, d'odi, de revenja, de venjança, la vida. I després, quan vaig acabar d'escriure això, m'havia quedat encara una mica, i amb això acabo, neguit, que és que també a la Xampanya francesa havia descobert un cementiri d'aquests de la Primera Guerra Mundial, i era un cementiri on, per casualitat, mirant una filera de creus d'aquestes que es sobreposen una damunt de l'altra, tot de cop vaig veure que hi havia una cosa que no encaixava, em vaig posar a caminar, vaig tardar molt a arribar a aquest objecte que no encaixava amb la filera de creus, perquè era un cementiri que hi havia 40 o 50.000 creus, 40 o 50.000 morts, estava a la riba del riu Marne, era un cementiri de la Primera Guerra Mundial, era un cementiri alemany, i quan vaig arribar allà, al centre del cementiri, després de caminar poder 10 minuts, efectivament vaig veure que allò de lluny no encaixava perquè enmig de la filera de creus hi havia una cosa que no era una creu, era una estrella de David. I aquell dia, per primera vegada a la meva vida, vaig ser conscient, perquè vaig aixecar el cap i em vaig veure unes quantes més, i vaig ser conscient d'una cosa que em va fer una mica de vergonya, perquè vaig pensar, era obvi, ho havies d'haver pensat abans, que hi havia hagut milers de joves jueus alemanys que havien donat la seva vida per Alemanya només 20 anys abans que Alemanya els pagués amb l'extermini del seu poble. I això em va portar a pensar que tu pots néixer a Tona, tu pots néixer a Reims, pots néixer aquí i anar una vegada a la guerra, pots néixer a Reims i anar-hi dues, pots néixer a Ginebra i no anar-hi a cap, però tu pots néixer a Alemanya i et pot tocar anar de vigilant un camp de concentració. I això em va portar a començar a pensar on acaba la responsabilitat col·lectiva en cas de guerra i on comença la llibertat individual, perquè jo el destí ja l'havia donat per bo, però a mi no m'agrada que el destí et mani, a mi m'agrada lluitar contra el destí. Per això a la maledicció dels Palmisano hi ha la lluita contra el destí, que si n'hi ha que no l'han llegit no desvetllo com acaba, però en tot cas sí que defensa el llibre, defensa que ja només lluitar contra el destí ja et fa lliure del destí, encara que després ja veurem què passa, no? I no ho acabem d'aclarir. Però m'havia quedat, ja dic, això de dir, si el destí et marca aquest camí de la guerra, però tu fins a quin punt pots ser lliure individualment d'actuar d'una manera o una altra, no? Perquè clar, hi va haver molts nanos d'aquests joves alemanys que van anar de vigilants a un camp de concentració i jo em preguntava si els podia acusar moralment d'haver-hi anat. Jo crec que no, perquè hi anaven per obligació, però molts d'aquests nanos van disparar amb pilots de fusellament contra víctimes innocents i jo segueixo pensant que no els podem acusar perquè si no disparaven els haurien disparat amb ells, però aquí algú de vosaltres ja em podria discutir que sabien que mataven a víctimes innocents i per tant moralment podria ser reprovable i ho podríem discutir una estona, però en tot cas és segur que hi va haver milers de joves alemanys que van disparar per caprici, perquè els hi venia de gust, que van excitar els seus companys perquè maltractessin els presoners que ja estaven al límit de la resistència humana, i en aquests sí que no els podem perdonar, perquè aquests van disparar perquè els hi sortia de l'ànima, i fent aquesta reflexió vaig empalmar amb una que m'havia fet tota la vida sobre la nostra guerra, sobre la guerra espanyola. Jo no hi era, però quan vaig agafar consciència política, molt aviat, molt jovenet, vaig decidir fer-me republicà, em vaig fer partidari del bàndol de la república, encara ara penso que si la república hagués triomfat avui tindríem un país molt millor,
És indiscutible que la legitimitat democràtica era de la república, és indiscutible que els que sublevaven eren els feixistes i per tant eren els dolents, és indiscutible que en aquest sentit hi havia bons i dolents, i els bons eren la república i els dolents eren els feixistes. Però també vas pensant sí, d'acord, col·lectivament la legitimitat democràtica és de la república, però això legitima a tots els republicans i tot el que van fer els republicans. I llavors te n'adones, jo havia estudiat molts anys al Collell, un internat entre Banyoles i Olot, a la paret del fons de l'església hi havia una llista amb 280 noms, eren els 280 capellans que s'havien afusellat a les comarques de Girona només els primers 6 mesos de guerra, i jo quan hi havia passat durant 6 anys cada dia per davant no me n'havia preocupat, quan havia començat a tenir interessos polítics havia pensat que això eren danys col·laterals que en diuen ara, que la guerra és la guerra i la guerra comporta moltes injustícies, però em vaig anar fent gran i un dia vaig voler saber qui eren aquests morts i vaig començar a estudiar-los una mica i si vaig trobar de 280 3 o 4 capellans que tinguessin alguna significació política i és molt. Els altres eren simplement gent de missa, gent que passaven tanta gana com els mestres, que ja sabeu que els mestres en passaven molt en aquella època, i que el seu gran pecat, el pecat dels capellans, era que anaven a dinar més sovint a casa dels rics que a casa dels pobres perquè s'hi menjava millor. I com que anaven a dinar a casa dels rics, beneïen més els rics que els pobres i donaven justificació ideològica més sovint en els rics que en els pobres. Però això no justifica que s'assassinés i que es matés a gent sense judici simplement per pensar diferent o simplement per ser missaires i anar a missa el diumenge, com va passar. I com que sobre això en tenim prou documentació i ho sabem prou clar, vaig tenir unes ganes enormes d'escriure un llibre que és un homenatge a la república, que és un homenatge als republicans, sobretot a la dona republicana, com tu deies, però on els traïdors també són republicans i no tot el que fan els meus herois republicans està ben fet. Ja sabeu que els escriptors a vegades quan escrivim, jo abans senties a dir a algun escriptor és que els personatges se'n fan sols i tot això, jo amb tot això no hi crec gaire, però és veritat que en els personatges els que escrivim hi posem una mica de nosaltres mateixos. O sobretot allò que no tenim nosaltres mateixos, o sigui, els personatges els fem una mica millors, una mica més guapos, una mica més valents, una mica més atrevits que nosaltres mateixos. I per tant, a la senyora Stendhal he fet uns personatges que hi he posat molt de mi mateix, n'estic molt enamorat de tots ells, però he de reconèixer que no tot el que fan està ben fet i que no aplaudeixo tot el que fan els meus personatges, encara que ja dic que moltes vegades facin coses que voldria haver fet jo mateix. I tant en Lluc com en Dani tenen coses que estan bé, però tenen moltes coses, sobretot en Dani, que estan molt malament, però fins i tot la senyora Stendhal, que me l'estimo amb bogeria, que li he posat tot el que podia posar amb una dona, i ja dic, també hi ha molts trossos de mi mateix, perquè és valenta i té grans conviccions, però jo crec que té uns silencis que hi ha dies que els aplaudeixo i hi ha dies que els condemno, perquè jo crec que la gràcia d'una novel·la és que hi hagi aquesta mica d'ambigüitat moral, que no diguis això és bo, això és dolent, sinó que deixi marge que els lectors aneu jutjant i digueu com ho trobeu, i la senyora Stendhal fa uns silencis que a vegades tenen molt mèrit, perquè són molt difícils, li costen un gran patiment, però a vegades aquests silencis també són culpables perquè acaben generant confusions que acaben generant més tristesa. I d'aquí neix, i veig que ens hem allargat molt i per tant no us explicaré més, però perquè tingueu, però una vegada més dir que tant la senyora Stendhal com els Palmisano són dues novel·les en les que hi ha molta guerra, perquè la guerra et permet treure de cada personatge el millor i el pitjor, que és el que fa la guerra amb tots nosaltres, però en realitat no són novel·les de guerra, són novel·les de personatges, d'emocions, de passions, de tendresa. Jo crec que hi ha molta tendresa a la senyora Stendhal, o almenys això és el que he intentat, i en tot cas vosaltres jutjareu, i com que alguns l'heu llegit ja em direu què us sembla. Moltes gràcies. Bé, potser ara tenim una mica de temps, no sé quan, però potser algú li pot interessar de fer una pregunta
directe ja en Rafael, avui que ens acompanya. Us volia només dir que, suposo, per si algú en dubtava, que només de sentir explicar la facècia del net que descobreix la primera neu, és que ja ha quedat més que clar que en Rafael Nadal és un fabulador nat. I ara em crec aquesta confessió que jo no t'havia sentit a dir, que ja de jovenet ja havies, diguem-ne, temptejat textos més o menys literaris. En fi, tal qual, és que si s'hagués pogut gravar tan sols l'explicació, és que tu, tal qual, Rafael, tal qual, perquè, en fi, hi ha una cosa que és la literatura viscuda i en aquest cas hem tingut una demostració de literatura viva. Aprofiteu perquè avui el tenim aquí, ben assegut i ben disposat a respondre. Volia dir, finalment mor aquest avi que en la maledicció dels Palmisano, aquest avi vell que hi ha allà, és realment l'últim Palmisano o... Ai, perdó. A veure, jo vaig escriure voluntàriament, no volia fer un final tancat, perquè crec que la lluita contra el destí no és imprescindible que tu el vencis, el destí, per vèncer-lo. Només al moment que decideixes lluitar-hi ja l'estàs vencent, no? I per tant, encara que en Vitantonio no sobrevisqués, com que la Giovanna està embarassada, ja queda allà la llavor d'un futur palmisano, no? Però quan ja ho tenia molt avançat em va semblar que tampoc calia dissimular molt i per això, si us fixeu, a l'última escena hi ha dues claus, una en l'última escena narrativa i una en el temps present amb l'avi de la plaça, no? Però ja fins i tot quan està en el jardí de casa la nona i el Vitantonio s'està morint i hi ha una última escena on sembla que ja ha respirat per última vegada perquè ella ja diu ja només li sentia un fil i l'estic perdent i quan ja sembla que finalment dono per fet que s'ha mort, en aquell moment arriba l'ambulància i sobretot de l'ambulància em baixa un personatge que és un personatge clau a la novel·la que sempre que passen coses importants el Ricciardi hi és en la nit que la Donata li dona en Vitantonio a la Francesca i és quan els nens creixen i els influeixen en l'educació i és quan la nona comença a entendre una mica que ha de moderar una mica el seu geni i per tant el Ricciardi és molt Ricciardi i em va semblar que fer baixar de l'ambulància el doctor Ricciardi era una senyal clara d'esperança que en Vitantonio no moria i en tot cas després a la plaça si comptes els anys que té l'avi, si veus que entra a la casa que entra i si veus que té una neta que té la taca que té doncs pots presumir gairebé segur que és en Vitantonio. Ja, això havíem discutit. Una última cosa. Stendhal, per què la senyora Stendhal? El nom. Ai, perdó. Ai, senyor. La senyora Stendhal, per què el nom de Stendhal? Bé, és un doble homenatge. A mi m'agrada molt l'Stendhal, però sobretot m'agrada molt una cosa que no sé si coneixeu, que és la síndrome de Stendhal. Hi ha una síndrome mèdica que és que hi ha uns metges que diuen que hi ha gent que no pot aguantar físicament un excés de bellesa artística i això es va diagnosticar efectivament a Florència on hi havia una metgessa que va veure que li venien molts pacients, sobretot americans, que després d'unes jornades a Florència es mareixaven, perdien la força i emmalaltien i agafaven febre fins i tot d'aquell excés de bellesa artística. I esclar que si ara aneu a Florència i teniu un mal de queixal o us agafa una insolació
i aneu a l'hospital, us apuntaran síndrome de Stendhal, Ah, perquè sí. com que els italians són llestos, els hi convé, i sobretot si sou americans, segur que us diran i us diagnosticaran la síndrome de Stendhal. Però en tot cas és veritat que és molt maca com a síndrome. I a mi sempre m'ha agradat pensar que no es refereix només a la bellesa artística, sinó també a la bellesa moral, a la interior. I com que la senyora Stendhal és una dona que no para de lluitar per uns valors i que li costen emmalaltir tota la vida perquè no vol parlar i vol que siguin els que venen a darrere que se n'adonin de quin és el camí que han de prendre, em va semblar que era una manera d'homenatjar la síndrome de Stendhal, batejar-la Stendhal. I a més, perquè és un homenatge, com deies, un gran homenatge a les dones republicanes, però sobretot amb una tradició una mica francesada de la nostra educació. I això també s'ha explicat molt poc, però quan els francesos expulsen les ordres religioses, la majoria de religiosos francesos agafen el camí del sud perquè el clima és més simpàtic i quan atravessen Catalunya, a Catalunya hi ha molta gent que té la virtut d'entendre que allò és un capital que no es pot perdre i els reté a Catalunya. I jo quan estudiava, per exemple, a l'Institut de Girona, hi havia en totes les comarques de Girona 3 instituts, Girona, Olot i Figueres, 3 en tota la província. I ja en aquella època el mateix ensenyament que es feia a l'institut en plan privat, que després t'havies d'anar a examinar el mes de juny a l'institut, el donaven escoles religioses a cada 5 quilòmetres. N'hi havia a Cassà de la Selva, n'hi havia a Caldes de Malavella, n'hi havia a Llagostera, n'hi havia a Sant Feliu de Guíxols, a Palamós, a Palafrugell, a Torroella, a la Bisbal. I tot això era fruit d'aquesta tradició que va ajuntar, diguem, a vegades alguns ajuntaments d'esquerres, federalistes, molt preocupats per tot això i que van saber pactar amb les burgesies locals, amb els fabricants que volien que els fills dels seus treballadors comencessin a poder portar l'administració de l'empresa i a ser treballadors de manguito, diguem, i també que poguessin començar a entendre de tecnologia i ser, per exemple, quan en dèiem Xampany, la fàbrica, la màquina que s'inventa Oller, encara avui dia és insubstituïble en el món. Tot això ho fan gent del poble que han rebut una formació. Penseu que el primer institut que hi ha a tota la península ibèrica públic és el de Figueres, el Ramon Muntaner. I és un institut que organitza un ajuntament, ja dic, d'esquerres, amb hereus dels socialistes utòpics d'en Narcís Montoriol, de l'Abdó Terrades i companyia, i organitzen un primer institut, ja dic, en tota la península pels fills de les classes populars, perquè puguin fer tot el batxillerat, i fan un ideari laic, ja dic, popular, però quan han de posar-hi un director agafen un escolapi que baixa de França, el criden i li diuen de l'ideari no en tocarà res perquè nosaltres som uns revolucionaris i això ja ens ho hem fet nosaltres. Ara, la metodologia, la disciplina de tot això en saps tu, et pagarem bé i tu respecta el nostre i nosaltres et respectarem el teu. I d'aquí neix, ja dic, el primer Institut Públic d'Espanya. És una mica un homenatge a aquest pacte que jo crec que és el que ha fet gran aquest país. Jo et volia preguntar el següent. Si no ho recordo malament, per poder escriure La maledicció del Parmisano hi vas anar diverses vegades a Itàlia. Diguem-ne que hi ha un Rafael Nadal que és periodista i un Rafael Nadal que és escriptor. Per escriure el llibre, o no, podem equivocar fent aquesta separació, però fins a quin punt vas tibar de l'estratègia periodística per aconseguir les informacions que tu necessitaves per escriure La maledicció del Parmisano? Jo és que no distingiria gaire. Ara fa temps que dic que jo ja no soc periodista, tot i que això es porta a l'ADN. Però això sempre queda. Sí, es porta a l'ADN, ja ho dic, però jo ara no podria escriure en curt. Jo ara necessito temps i espai. I per això crec que el mateix que reflexionem en els diaris o en els mitjans cada dia, jo ho reflexiono aquí amb moltes pàgines, diguem, no? Perquè crec que és una manera diferent de fer i per tant, home, sí que hi vaig anar i sí que
el que deia ell, l'entrenament quan veus gent saps com entrar-los-hi, parlar-los-hi i treure'n el màxim, no? Però al final el que hi ha, diguem, hi ha una part d'un procés d'investigació històrica, perquè tot el que explico en el llibre és cert, tot el que passa podia haver passat, les morts totes, va haver-hi moltes morts en les mateixes circumstàncies exactes que jo explico, però en canvi després hi ha la fabulació i tots els personatges són inventats i tota la història és inventada, no? I per tant aquí has de deixar anar... Ara estic en una història similar, diguem, no? Que estic documentant molt històricament, però al final el dia que avances, el dia que deixes la documentació i et poses a parir escenes una darrere l'altra i deixes això que els personatges vagin una mica sols, no? En Jaume Cabré sempre diu que en el remolí, no? El remolí de l'escriptura és quan a vegades se t'apareixen les millors solucions. Que pots haver planejat A, B, C, D, E i quan passes a la B dius no, ni C ni D, sinó que salto a la L, que ni remotament havies imaginat. Hi ha gent que fa molts plànings i moltes coses, jo no en faig cap, i jo crec que efectivament el millor em surt quan porto una estona escrivint i hi ha coses que surten soles i és que dius, és que ara això necessita, aquesta escena necessita aquest gir cap aquí i després ja tornarem enrere i deixes que vagi una mica sol, sí. Alguna altra pregunta? Mira, res, és una cosa molt senzilla, però em va fer gràcia. Sentiu? Com parles de, quan érem feliços, que parles de coses molt senzilles però boniques, i dels fesols i les mongetes, parles de la truita amb farina. I em va fer molta gràcia, perquè està ben oblidada també ja, o quasi bé, però jo encara en faig. Pues un dia em convidaràs a sopar, perquè i és d'aquestes coses que us deia abans de les tradicions, que no saps fins a quin punt. Jo ja entenc que ara hi ha les creps i que poder els meus nets els agradaran les creps, però clar, la truita de farina era més gruixuda, tenia aquell punt, de fora era com la crep, però de dintre era més crueta, era més gustosa, i per tant la truita de farina ja no dic el dia que tenia sucre per expulsar per sobre, i allò ja era un luxe i un caprici, no? I per tant, jo sí, jo encara, i ara fa dies que dic que em vull fer els meus nets, però primer vull veure si proven un dia la crep i els agrada, perquè això ja sabeu que quan forces el net a prova això que t'encantarà, n'hi ha prou que ho diguis perquè no ho vulguin tastar, i per tant espero que els hi arribi una mica i que un dia, quan els hi hagi agradat una crep, els hi diré avui us fotré unes creps collonudes i els diguin hòstia, les de l'avi sí que són bones, i seran truites de farina, efectivament. Sí. Efectivament, però era... Bueno, quan t'hi has acostumat és un gust, és molt Madalena d'en Proust, és de les coses que et desperta, diguem, realment el record, no? Vull dir, perquè hi havia una altra cosa que encara era una mica més luxosa, que també algunes vegades fèiem, que era l'ou amb sucre, però l'ou amb sucre, en definitiva, després, amb alguns dolços, podríem dir que els tocinillos, els flanets, que en diu algú ara, serien una mica aquest gust, no? I per tant, però la truita de farina és veritat que ha quedat molt aparcada i que costa molt de trobar-ne. Què més? O tenim molta gana i hem d'anar a sopar? A mi se m'acut, Rafael, potser et pot ser d'utilitat, o no, quan deies que ara que tens molt clar quina ha estat la primera nevada del net, quina va ser la teva, has dit que la teva filla, Sílvia, no recorda la seva, però jo he fet un càlcul i m'adono que per l'edat que has dit que tenia, ella tenia 4 anys, li pots fer la pregunta, qui sap, quan, almenys aquí a la Plana de Vic, però crec que us va enxampar prou també per Girona, hi va haver la famosa nevada del 30 de gener de 1986. Ella deu ser nascuda el 82. Sí, però és que jo l'he de recordar, com la va viure. La del 86... no vols que te l'expliqui? No, la del 86, si no m'equivoco, és aquella que amb Boadella encara no havia embogit del tot i per comptes d'anar a Madrid estava aquí dalt
I va muntar una ràdio i anava Aquí insultant en Pujol i a tothom perquè ningú li netejava la carretera. Sí, a Osona Jo crec que era aquesta. va ser declarada zona catastròfica, perquè van caure els pals d'electricitat. No, jo em pensava que... Però clar, jo la vaig passar al diari treballant. Clar. Clar. No, ho dic per si fent la pregunta ella diu... Sí. Ja em va bé, recordar-ho ja em va bé, ja. Bé, doncs no ho sé, potser tenint en compte que el temps se'ns ha tirat al damunt i que en Rafel ha fet unes bones explicacions, gairebé ens ha fet literatura en viu, en directe, doncs potser podríem donar per acabat aquest club comarcal i doncs, en fi, emplaçar-nos per a qui sap quina altra ocasió. Si ell un dia vol tornar a parlar-nos de la que està ara elaborant o qualsevol de les que pugui fer. Doncs molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Sapigueu això, que em penso que tenim allà uns quants exemplars d'alguns dels títols dels quals avui hem parlat. Si algú volgués tenir-ne un exemplar, encara podríem aprofitar, potser, que avui tenim en Rafel perquè us hi pugui fer un garregot personalitzat. Molt bé, moltes gràcies a tots i bona nit. Bona nit.